cinquè A del 2021 dels Jocs Florals és... Futur! Aquest és el poema que he escrit. Va sobre el fons del mar. El fons del mar. Fins que no vas a vorejar, no saps el fons del mar hi ha. Està ple de peixos, dofins i molts éssers marins, però a poc s'estan extingint. Ajuda, ajuda, ens demana el mar, perquè sembla que el volen matar. Tot és culpa de la brutícia, el petroli i la contaminació. Hem d'aconseguir entre tots un món millor. I el guanyadora del 5è A dels Jocs Florals del 2021 és... Amélie! Aquest dibuix tracta d'una noia que escriu cartes d'amor i perquè el meu poema tracta de les cartes.